Des del 1989 hem evolucionat amb l'objectiu de crear solucions innovadores i creatives. Avui, el canvi de marca reflecteix el nostre compromís creatiu amb el disseny i la comunicació. Iglesias, un estudi amb més de 30 anys de recorregut, ara es renova. Una nova identitat i un nou camí. Creativitat activa és el nostre nou eslògan. Consolidació, evolució i creativitat. La nova imatge representa moviment, diversitat i optimisme. El punt simbolitza l'inici, la I dinàmica ens defineix com un equip sempre en moviment. Els cromatismes aporten equilibri, mentre que la tipografia expressa esperit jove i creatiu. La proposta gràfica es fonamenta en 3 eixos clau: creativitat, persones i serveis. Un ecosistema que aposta per la innovació, inclusió i un enfocament renovat per afrontar els reptes de futur. El canvi també es veu en el nostre nou espai, el carrer Santa Eugènia 25, dissenyat per reflectir una nova etapa, creativament actius i actives, on la innovació i la proximitat es fusionen en un entorn on el modernisme es manifesta per totes bandes. Estem preparats per un futur ple de noves formes de comunicar, amb una agència creativa, moderna i propera que lidera el canvi. Iglesias, creativitat activa. Estem aquí per a tu, amb creativitat i passió.